Jo vinc del món social i agrícola, de l'agricultura ecològica, i venim a viure aquí, al Marquet de les Roques, a la Vall d'Horta, al Parc Natural de Sant Llorenç. L'empresa arrenca que nosaltres veiem que hi ha tota una sèrie de camps erms que decidim recuperar de vinya amb varietats autòctones de la zona i fem el vi 5 quarteres. El vi 5 quarteres és un vi d'alçada, estem a 540 metres, just al peu del Montcau, que és un antic delta de conglomerat que ens ha donat una vall enclotada amb un terra pinyolenc molt característic. Produïm el raïm del 5 quarteres ecològicament. Fem la poda manualment a l'hivern, després despampolem amb ovelles, amb un petit ramat local, i veremem manualment amb caixes. L'entorn ho és tot. El raïm el que fa és, en el fons, transportar i captar el sabor, l'essència del territori. I afavorim l'entorn nosaltres a través d'aquest mosaic agroforestal, cultivant i mantenint i cuidant un entorn natural que ja de per si és espectacular. Tastant el 5 quarteres, tu tastes un espai natural molt proper a Barcelona. Per l'altra banda, dones també suport a mantenir aquest mosaic agroforestal i a l'agricultura social.